a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran agafar-nos! A tots! S'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. He de trobar aquells fastigosos taps de bassa blaus, Arrel. I netejar el bosc d'aquests repugnants i nauseabuns esquitxos panxa contents una vegada per totes. Si aquest producte del meu geni funciona i funcionarà, Arrel, podré trobar aquests detestables barrufets en un 3 i no res. Ja està a punt, Arrel. Per fi, ara descobriré exactament on són els barrufets. Ensenya'm, bola màgica de cristall, on és la púrria, on tenen el seu amagatall. Què és això? No, vull dir els barrufets. Guaita, el seu poble. Però on paren ells? Per molts anys, per molts anys, per molts anys, per molts anys, benvolgut somiador, i que en barrufis molts més tingueu. No suporto els aniversaris. Encara no, llaminer. I ara pensa un desig i barrufa les espelmes, somiador. Desitjo poder volar fins a un món nou que cap barrufet no hagi vist mai. Ja hi soc! Ja volo cap a un món nou! Barrufaria el que fos, per poder ser un viatger de l'espai. Vaja, ja ho tinc! Només necessito un vent barrufador i... Volo! Visca! Volo! Ara ja no volo. Ha sigut un vol molt curt, però un barrufaterratge sonat. Sí, ja podeu anar rient, que jo arribaré als estels. Ja ho veureu. Encanteri per fer una escombra voladora. Col·loqueu l'escombra a terra encarada a l'est i digueu clar i fort. Bruixiti, escombriti, boliti, barrufiti. Atureu l'escombra! No suporto les escombres. Què passa aquí? Vols tornar ara mateix? Ja et tinc! Oh! Ara sí que volo! Volo de debò! Volo! No volo de debò! Oh! No! Un altre barrufabola, somiador? I un altre barrufaterratge! Espereu! Ja ho veureu! Arribaré als estels algun dia, em penso. Em podria fer unes ales i... No. Això tampoc barrufaria. Oh, renoi, no ho sé. Aquest pas...
No hi arribaré mai, als estels. Somniador! Que t'has begut el barrufet, somniador! Ha anat de poc que no et convertissis en el dinar del malvat i terrible Rael! L'Israel? On és? On és? Escolta, que tens febre? Sembla que tinguis un cargol una mica fluix. El meu desig de volar fins als estels no es farà mai realitat. Oh, no barrufaré mai fins als estels. Mai, de mai, remai. Ostres, m'agradaria poder ajudar el somniador. Hola! Ja ho tinc, barrufeta! Construiré un coet que em barrufi fins als estels! Un coet espacial! Ja ens hi acostem, Israel. Ho noto. Ja els tinc gairebé alçat. Israel, la meva bola de cristall. La meva bola de cristall. L'he salvada. Està sencer. Fum-li música, perdó. Escolteu, perdó. Escolteu la barrufa notícia. El barrufastronauta anuncia l'enlairament del seu barrufacoet. Tots els barrufets són convidats a veure com el seu desig es fa realitat quan barrufi cap als estels. Perdó. Barrufarà cap als estels. Què? Què us en sembla, gran barrufet? Doncs de debò és un coet molt barrufador, barrufastronauta. Però com barrufa? Amb pedals, gran barrufet. Els pedals faran girar l'hèlix, que faran volar el coet i em barrufarà cap als estels. Ei, no corris tant. Predic que això no funcionarà. Mai, remai. Au, no siguis barrufaguitarres, sisplau, ulleres. Doncs bona sort, barrufastronauta, que tinguis un bon viatge. Adéu! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, barrufació! Sí, veus quin airet tan bo? Sí, quin airet tan... Què dic, que ara no puc suportar l'aire. Canya! Canya! Més canya! Veieu? Tenia raó. Tenia raó. Ai, pobre somniador, el seu petit cor blau s'ha trencat. Ves per on, ara li ha agafat aquesta dèria i no estarà content fins que no pugui volar fins als estels. Però, ai las, això no pot ser. Va ser el seu desig d'aniversari. Sí, i tots els desitjos d'aniversari es compleixen, oi, gran barrufet? Sí, així ha sigut pels barrufets des que m'abasta la memòria. Que són exactament 543 anys, oi, gran barrufet? Gran barrufet, sisplau, hem de fer alguna cosa perquè es compleixi el seu desig. Sí, barrufeta, i se m'acaba d'acudir una idea que pot resultar. De debò creieu que el meu coet s'enlairarà ara? El barrufet inventor l'ha repassat i ha arreglat tot el que estava malament. Així puc barrufar cap als estels ara mateix? Sí, però primer t'has de prendre aquesta poció de gers especial que et donarà energia pel teu llarg viatge. L'hèlix ja gira. De pressa, feu el fum i comenceu a sacsejar el coet ben fort. Digues, poca traça, on eres el dia que van repartir els cervells? Que on era? Ostres, doncs no ho sé, potser era amb tu. Ulleres? No suporto el fum. El coet es mou! Em barrufa en l'aire! Me'n vaig directe cap als estels! Què em passa? M'ha vingut una soneta? Deu ser l'altura. No m'hauria de dormir. Ja s'ha aturat, s'ha dormit. La poció de gers ha fet efecte. De pressa, traieu el barrufastronauta de dins i desmunteu el coet. El
El coet ja està tot desmuntat, gran Barrufet. Què en fem de les peces? Demà, Barrufeta, les durem a un lloc barrufa secret que només jo barrufo el pare. Oh, barrufa l'olla! M'encanten els llocs barrufa secrets! Afegiu 4 granes de lleteresa al suc d'una arrel de mandragora que tingueu bullint. Ah, i ara a tastar. La fórmula funciona! Si els barrufets em poguessin veure ara! Mite'ls aquí, Israel. No trobes que n'hi ha per sucar-hi pa? Anem, aquesta vegada no se'ns escaparan. És gaire més lluny, gran Barrufet? Ja hi som, És gaire més lluny, gran Barrufet? ja hi som. Això no té gràcia. És gaire més lluny, gran Barrufet? He dit que ja hi som. És gaire més lluny, gran Barrufet. Doncs sí, és més lluny. Ostres, però si això és un volcà, gran Barrufet. I sempre heu dit que els volcans barrufen foc, fum, lava i tota mena de coses malagradoses. Sí, sí, però és que aquest volcà està apagat. Ah, esclar, apagat pels bombers. Au, vinga, duguem-hi el barruf astronauta. Tenim molta feina a fer. Feina, no ho puc suportar. Aquells fastigosos i detestables barrufets han passat per aquí, Israel. Mira les seves repugnants petjadetes. Anem, ara sí que ja són nostres. Anem, Israel. Encantat, fastigós coi d'Israel. Com goses dir... Un d'aquests dies, Israel, et convertiré en un coixí de pell de gat. Per què ens hem de barrufar el cap mentre l'astrobarrufet es dedica a clapar? Quina barrufada! Un segon, rondinaire. Saps com es diu una cosa vermella i groga amb ulls grossos i dents llargues? No, com? Jo no ho sé, però se t'enfila gorra amunt! No pots suportar les cuques! Ensenya'm, oh màgica bola de cristall, on tenen els fastigosos éssers blaus l'amagatall. Ah, són a dins del vell volcà. Això no queda gaire lluny d'aquí i és el lloc perfecte per caçar finalment aquelles maleïdes bestioles blaves. Quan el barruf astronauta es desperti, es pensarà que és en un altre planeta i hem d'estar preparats. I per això he barrufat aquesta poció màgica que ens convertirà a tots en galifets. Un galifet? Què és un galifet, gran barrufet? Ara t'ho ensenyaré, poca traça. Això és un galifet. Jo sóc el gran galifet. Oh, no sé pas on sóc. Ah, sóc en un altre planeta. Això és barrofantàstic. Ja ve, poca traça. Sí, que ho veus? Es creu de debò que és en un altre planeta? Sí, que n'arriba a ser de rocó. Devia ser el somiador quan van repartir els clavells. Els clavells no, els cervells. Sí, volia dir això, el serrell, sí. Segur que hi deu viure algú, aquí? Em penso que ja tinc la resposta. Jo, amic, vinc amb coet volador. Brum, brum! Brum, brum, vine a conèixer gran galifet, rei de tots els galifets. Deixa, em podríeu desenganxar els pantalons primer? Estaria molt bé, sí. D'on vens, noi? Doncs vinc d'un planeta que es diu la Terra, gran galifet. Tu, amic o enemic? Ah, jo molt amic, molt amic. Llavors nosaltres fem reunió consell i rumiem, tu quedes aquí. Oh, què em deuran fer, aquests galifets salvatges?
Perdó. Gairebé hi som, Arrel. Gairebé hi som. En Gargamel hem d'avisar el gran Barrufet. Ei, s'empiparà molt! Barrufet, nosaltres hem pres decisió. Sí? Hem decidit, tu, amic nostre. Benvingut al planeta Galifet. Ah, moltes gràcies, gran Galifet. Prepareu tec per complimentar Barruf astronauta. Renoi, això sí que és una barrufa festa, gran Galifet. M'ho estic passant d'allò més bé. Vés a dormir aviat. Necessites recuperar energies per tornar al teu planeta. De cap manera, però si no hi vull pas tornar a la Terra. Em vull quedar aquí per sempre. Per sempre? Però te n'has d'anar. Gran Galifet, gran Galifet! De debò? Guarda, emporta't el barruf astronauta a la cabana i no el perdis de vista. Hi ha en Gargamel aquí. El barruf astronauta no l'ha de veure, o sabria que no s'ha mogut de la Terra. Però encara hi ha un altre problema. Al barruf astronauta li agrada tant aquest planeta que s'hi vol quedar per sempre. He de rumiar un pla. Sé que són molt a prop, Arrel, molt a prop. Els ensumo, sí, els ensumo. Els nato. Deixa'm veure. Què és això? Això no són pas barrufets. No sé com ens ha trobat en Gargamel, però em penso que a l'horitzó l'esperen uns núvols molt negres. La meva bola de cristall! Fet amigues, ara segur que ja no els trobaré, els barrufets. Llengües de llangardaix! Tinc el cul socarrimat! Vaig xop com un ànec i la bola de cristall se m'ha fet miques. Què més pot anar malament? Darrere de tot això hi ha el gran barrufet, Arrel. Arrel, fuig de la meva cara! Sac de pèl sarnós i fastigós! Toquem el dos! Ai! I ara, per ser un galifet, has de demostrar coratge i traça. D'acord, però què he de barrufar? Et farem girar sobre tu mateix i després has d'encertar al centre de la diana. De quina diana? Si no m'hi veig. És la tradició dels galifets. L'he encertat! L'he encertat! Prepareu la prova del pal engreixat. I com a segona prova, barruf astronauta, t'has d'enfilar fins al capdamunt del pal. N'he barrufat de més alts. No hi pujarà ni boig fins allà dalt d'aquell pal. Oh, sí, exacte. S'ha de ser boig per pujar-hi. No suporto les perxes engreixades. Això? Barrufar i fer ampolles. Ei, aquest pal no està pas engreixat. No està engreixat? Poca traça? He pensat que l'engreixaria el llaminer. Sí, he pensat això. Jo em pensava que el barrufaria el rondinaire. Ho havia de fer el gandul. I ara has de travessar el llac nedant, D'acord, sóc un bon nedador. carregant aquesta pedra. Aquesta pedra? Però això és barrufadorament impossible. Oh, llàstima. Quina veu! Ei, em sona la teva cara. No ens hem vist mai en alguna banda? Coneixe'm a mi, senyor? No, ben segur que no. Estem perdent temps. Si vols ser un galifet, travessa el llac nedant en pedra. Això és peix al cova. Ara hi vaig. Ei, que és una mena de broma, això. Oh, quina pedra! Cissura. Esclar. És pedra tosca.
Et queda una última prova, barruf astronauta. Estic preparat. Has de demostrar que pots viure la dura vida dels galifets. Hauràs de cuinar tots els àpats, rentar els plats, escombrar terra i fregar. I t'hauràs d'agenollar davant de tots els galifets que trobis. I fer-los un petó als peus. Però... I tu només podràs menjar arbots. I no podràs cantar ni xiular mai. Per més content que estiguis. I res de festes, ni per Galif Nadal, ni per cap de galifany. Hauràs de fer tot això i molt més, per ser un galifet. Ah, doncs m'ho he rumiat millor i m'estimo més barrufar tornar a la terra. No sé què em passa. M'ha agafat una son. No m'he de dormir pas. Vaja, ja dorm. La poció de gerds li ha tornat a fer efecte. Barrufem-nos a la feina. Oh, que bé! No hi ha res tan bonic com ser barrufet. Res de res. Falta gaire, gran barrufet. No ho puc suportar, això. A fer barrufes! On sóc? Larga vida al barruf astronauta! Visca el barruf astronauta! Visca! Visca! Sóc a casa! Sóc a casa! Ha sigut barruf fantàstic. He estat en un planeta habitat per galifets. Per galifets? Déu-n'hi-do, somiador. Volien que m'hi quedés, però m'enyorava de tots vosaltres i he tornat. Vaja, no deus voler tornar a anar-te, noi? Doncs, la idea de volar a altres planetes és temptadora. Però no seré mai tan feliç com ho soc aquí. Enlloc s'està tan bé com a casa. Esclar! Ai, ai, ai. Això és cosa del gran barrufet, però me la pagarà, com hi ha món que me la pagarà. Ai, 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 ai. Us deixa'ns anar de seguida. Esclar que sí, barrufet, esclar que sí. Us deixaré anar a l'olla de la sopa.